El Baix Llobregat forma part del cinturó vermell que rodeja Barcelona. Els municipis que rodegen la ciutat comtal tenen una forta tradició de vot socialista i aquest eix no s'escapa. De fet, a les eleccions del 12M, amb un 35% del percentatge de vot, supera el Vallès Occidental, Oriental i a la mateixa comarca del Barcelonès. Les conseqüències d'aquest resultat s'estan veient ara amb la formació del govern de Salvador Illa. Eduard Ribas, l'alcalde d'Esparreguera els darrers 9 anys, passa a ser cap de gabinet de la Generalitat. Ribas és també el president de la Federació de Municipis de Catalunya. Ell és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració, alcalde d'Esparreguera des del 2015 i regidor del municipi des del 2007. També ha treballat com a assessor parlamentari de Raimon Obiols i Javi López al Parlament Europeu. Ara caldrà veure qui serà el seu relleu al govern municipal, on governa amb Esquerra Republicana, i qui el substituirà al davant de la FMC. D'altra banda, dues regidores castelldefalenques entraran al nou govern com a conselleres. Esther Niubó serà la nova consellera d'Educació i Formació Professional, regidora de Castelldefels i diputada al Parlament. La doctora Olga Pané, experta en gestió sanitària, serà la nova consellera de Salut. Pané acaba de jubilar-se com a gerent del Parc de Salut Mar, que inclou l'Hospital del Mar, el de l'Esperança, el Centre Sociosanitari Fòrum i el Centre de Salut Mental i Mira. Dos càrrecs amb unes responsabilitats altíssimes. Niubó, encarregada d'intentar revertir els mals resultats de l'alumnat del país en l'informe PISA i de defensar la immersió lingüística en català, i Pané d'aturar la degradació del sistema de sanitat pública. En un acte breu i marcat per l'austeritat, els titulars de les diferents carteres han anat prometent els seus càrrecs. Són 9 dones i 7 homes amb presència de pesos destacats del partit, independents, exconsellers de l'òrbita postconvergent i algun exalcàrrec d'Esquerra Republicana. El president Illa ha posat en valor el que ha definit com l'impuls d'un canvi d'època que durarà implícita la defensa de Catalunya en el marc plurinacional espanyol. Transformant el que hem anomenat la tercera gran transformació de Catalunya per millorar-la, la societat catalana, des de les institucions, és a dir, des del servei públic. En un context de canvi d'època, amb reptes, riscos i oportunitats, formen part de la nació catalana, de l'espai públic compartit que és Espanya, una Espanya plurinacional, i de l'espai públic compartit que és Europa, una Europa d'horitzó federal. Amb el diàleg, l'anàlisi reflexiu i no precipitat i la cerca de consensos i acords com a mètode per avançar, és a dir, per transformar. Un nou executiu que compta amb dues conselleries de nova creació, una de política lingüística arran de l'acord subscrit amb Esquerra Republicana i que Illa considera com un eix vertebrador de la nació catalana sense atacs a ningú, i l'altra d'esports, que neix a petició del sector. Mentrestant, desapareixen les vicepresidències que hi havia en el govern de Pere Aragonès. Acabar la platja també és pels gossos. Fins al 24 de setembre l'Ajuntament hi ha habilitat un espai entre els carrers de Vandellós i Tamarit. S'hi pot accedir qualsevol dia de la setmana, entre 8:45 del matí i 9:45 del vespre, sempre que la mascota estigui censada. En un dia qualsevol trobem persones vingudes d'arreu, de Gavà, de municipis propers, o també de Barcelona o fins i tot Viladecavalls. Hemos venido varias veces porque nosotros venimos del Prat de Llobregat. Y venimos porque en aquella playa no hay playa de pejo, no hay playa, y bueno, vamos a venir aquí porque aquí es muy agradable y la verdad es que se diga muy bien al perro y lo que... Muy bien, pero dice muy bueno. Vam començar a venir l'any passat, vivim a Castelldefels i abans anàvem a la Cala Vallcarca, però aquí ens agrada més perquè està més a prop i bueno, les condicions dels usos estan més controlats i bueno, i això. I que a més estigui limitat, de dir, el gos ha d'estar amb tots els papers i tal en regla, està bé. Primera vegada que venim, sí, primera vegada, perquè la d'abans no vam poder pel tema del cens. Però mira, ara s'ho està passant com un nen petit, amb ma mare, de puta mare. Ja ho saben, ho noten, quan estem arribant ja es posen molt nerviosos que volen venir. O sigui que els agrada l'aigua. Li s'agrada molt. Aquesta platja per gossos compta amb dutxes que l'any passat no es van poder fer servir per la situació de sequera. Aquest estiu estaran disponibles, tot i que temporalment no funcionen, perquè s'hi estan fent treballs per garantir la qualitat sanitària de l'aigua. Arribar a l'hospital i trobar-se en un ambient proper i amable no és una qüestió superficial, sinó un factor determinant en la recuperació dels pacients.
Amb aquesta filosofia d'humanització hospitalària, l'àrea d'embaràs i naixement de l'Hospital General ara compta amb un nou mural fruit de la col·laboració entre el Centre Sanitari i l'Escola d'Art Serra i Abella. Xènia Arnau, alumna d'aquest institut, ha estat la creadora de l'obra que dona un ambient acollidor per a pacients, famílies i treballadors. A la nostra àrea no hi ha cap malaltia, és una dona que ve en treball de part o una dona amb unes urgències de ginecologia i obstetrícia, i el que busquem és que la dona, la pacient, trobi un lloc, doncs això, que li transmeti amabilitat, que nosaltres siguem propers. La col·laboració entre professionals sanitaris i estudiants de l'assignatura de muralisme ha estat molt profitosa per les dues parts. Ja no només és un projecte que pels estudiants pot ser molt valuós a l'hora del seu currículum, no? de fer un mural doncs, dintre d'un centre públic, això dona publicitat per l'estudiant i també per l'institut, sinó que també estaven molt interessats en el que era la humanització d'un centre hospitalari. Escollir el mural ha estat tot un repte, ja que es tracta d'una àrea sanitària especialment sensible. Nosaltres no només atenem a dones que venen en treball de part, també atenem a dones que venen a les urgències de ginecologia i obstetrícia, i per tant pot ser una malaltia o pot ser que hagin tingut un avortament i una mala experiència, i per tant havia de ser un dibuix, un mural neutre. L'obra és una de les primeres en humanització d'espais a la ciutat i forma part del Pla Estratègic de l'Hospital General, que preveu més accions pròximament. Home, sorprès, perquè jo dibuixo per passar-m'ho bé, diguéssim, jo, són llibretes, quan ho pots veure són llibretes, i perquè no s'exposen, diguéssim, no són per guardar-les, diguéssim, jo m'ho passo bé dibuixant des de fa molts anys, i bueno, quan em van proposar doncs, que podia fer l'exposició em vaig quedar sorprès, perquè vaig pensar, bueno, a qui li pot interessar els meus dibuixos. No, és una afició, a mi ja tinc un amic meu que fa sketches, que és el Martí Viladomat, i com que ell sabia que jo feia dibuixos i que dibuixava i això, fiques amb això de l'Sketcher, que està bé. I vaig posar per això per ell. Vull dir que jo dibuixava en folis, vull dir, cartells, o bueno, la meva feina també és això, no? Jo soc pintor de parets, jo rotulo, faig restaurant murals, faig murals, i que he fet moltes coses d'aquestes, no? Però vull dir que per la meva afició, no? Però en petit no se m'havia ocorregut mai fins que ell m'ho va dir. I mira, des de llavors que sempre vaig amb una llibreta a la butxaca i un llapis i a les aquarel·les, vull dir que vaig a treballar amb aquarel·les. Mira, la proposta me la va fer la Fundació Laurentius, que és la que porta tota l'organització de la catedral, diguéssim. I jo, de fet, fa molts anys que pinto en aquesta església, perquè fa, des que tinc 18 anys, que faig cartells. Cada any potser em faig 3 o 4 cartells, vull dir que ja sabia, la meva afició de dibuixar ja va anar molt lluny, i com que a més estava fent unes quantes esglésies abans que aquesta, doncs em va dir si podia fer-ho, em feia molta il·lusió perquè és la meva església de Sant Feliu i és la meva comunitat, i bueno, ho vam posar i aquí estem. Potser he estat 3 mesos o així, fent-ho, sí, 2 o 3 mesos. Anem fent per etapes, conforme van entrant diners, llavors anem fent, vull dir que és l'església treballa molt així, eh? Estic fent una feina a Vilanova, a Santa Maria, i també anem així, vull dir que vaig començar fa 2 anys i hem anat fent, ara vaig anar a fer la cúpula, no fa gaire, fins que, perquè hem de pujar a 26 metres d'alçada i clar, necessitàvem una màquina i bueno, tot es va fent, l'església treballa molt així, quan tenim els diners fem. Aquesta església va tenir uns problemes estructurals de manteniment durant molts anys i es van haver de repicar unes parets, que és el que jo he refet. De tot això ve per haver de refer unes parets que es van repicar al seu moment perquè queien, simplement. L'or que posem no és or, és or fals, és llautó, i on s'ha de vernissar perquè no s'oxidi. Si heu vist abans com estava, sobretot per exemple la fornícula o els daurats que hi ha aquí, us haguéssiu adonat que estaven de color verd perquè en el seu moment es va fer després de la guerra, van anar molt de pressa, amb pocs diners, i es va començar a oxidar molt de pressa i va tornar l'òxid verd, perquè és llautó i es torna verd. I llavors el que hem fet és
una cosa a estil de, no? Hem agafat a l'estil del disc, el que va dissenyar aquesta església decorativament, que va ser el senyor Labarta, que era un pintor, que va estar entre el segle XIX i XX, no? I llavors el que hem fet és recuperar tot el que hi havia, que hem pogut, que hi havia, i el que no, ho hem fet a l'estil d'aquest senyor, perquè no es noti, no ens hem inventat res, que no hi fos, diguéssim. Tots els elements que hem posat, tots són a aquesta catedral. La gent no valora que el Baix Llobregat, les esglésies puguin tenir la seva bellesa, no? Però qualsevol persona va a l'estranger, a França sobretot, que és un bo, Itàlia, és igual, no? Veu coses, a nivell del meu treball, la gent va veure els quadres, però també admira les obres, les parets, no? Una església tal, doncs la fa gent com jo, que fa 500 anys o 400 anys o 300 anys, gent que pintava parets, també va muntar aquella decoració, no? I fa il·lusió pensar que potser si no passa res, doncs d'aquí 50, 60, 100, 200 anys algú entrarà i dirà, mira, està malament aquesta església, ui, la decoració, doncs mira, la vaig pintar jo, o repintar, perquè al final jo... no és meva, és del senyor Labarta, però i el seu equip. Però jo he contribuït a aquesta bellesa que amb els anys ens perdurarà, no? Tuve que llegar aquí por circunstancias muy complicadas de seguridad. Fui amenazada de muerte y tuve que salir. Vivo en Barcelona desde el 2007 y siempre fue la misma situación, que no nos alcanzaba con lo que ganábamos para poder alquilar una habitación, o sea, un piso, y teníamos que acomodarnos en habitaciones. Muchas veces incluso durmiendo en la misma cama. No había otra alternativa, no había dinero. Yo estaba sin trabajo, era top manta, y tenía que arreglármelas como podía para poder sobrevivir. También viví en una habitación con una pareja. O sea, con lo que eso significaba. O sea, que cuando la pareja quería tener intimidad o lo que fuera, yo tenía que demorarme más, tenía que salir, tenía que arreglármelas de alguna manera para no estar en la casa. También situaciones de violencia también se han vivido. También me tocó la problemática de los recursos limitados. Como hay toda una crisis también energética y todo de los costos, de la luz, el agua, no podía tirar la cadena del váter hasta que no se hiciera nada sólido. O sea, era, como para mí era absolutamente antihigiénico, pero eran las normas de la casa. Y conocí a un chico con el que acordamos irnos a vivir un tiempo juntos, porque era más barato vivir juntos que vivir cada uno, alquilar cada uno una habitación. O sea, no era una pareja por amor, era una pareja por conveniencia absolutamente. Tuve un intento de suicidio, con eso te digo todo. O sea, fue la inseguridad, el hecho de que yo en mi país tengo una casa, ¿sabes? Y que no puedo vivir en mi país. Y el estar aquí viviendo en una habitación es angustiante. Te adones que estem en un moment ara molt crític. Vull dir, parlem de... titulars amb les dades de pobresa més greus durant els últims anys, no? Com una persona que cobra 800 euros per una feina de 35 hores setmanals, si té sort, amb una situació indefinida, pot pagar un pis de 900 euros de lloguer amb un punt que ens podem pensar estable d'una ciutat, no? Si has de pagar 400 o 500 per una habitació, amb menors, més la cura dels menors, no surten els números. Yo creo que ahora la situación está peor. Lo veo porque estoy en grupos. Hay grupos de WhatsApp de búsqueda de vivienda y de habitaciones. Y es, por ejemplo, una habitación aquí en este barrio no baja de 400 euros. Y a nosotros nos parece vergonzoso porque son valores que no están de acorde con los ingresos de la gente. Somos 4 o 5 personas que vivimos aquí. Yo vivo con mi hijo y los demás son personas que han llegado, que llevan ya tiempo. Yo llevo en este piso 8 años. Primero pagaba 700 euros por 2 habitaciones con mi hijo, una para mí y otra para él. Y ahora tuve que decirle a mi hijo que volviera conmigo a la habitación porque no tengo para poder pagar 700 euros. Yo gano 1000 euros.
tuvo que realquilar porque no alcanzaba. No puedo darme el lujo de decir, hijo, tienes tu habitación y yo la mía. Quan aquesta rotació afecta a famílies, amb menors, la situació és més greu. I parlem d'infants que no poden convidar a cap amic a casa perquè hi ha una norma que diu que no es pot convidar ningú al pis. O són les 8 de la tarda i han de viure a l'habitació perquè en el menjador ja no es pot fer soroll. Aleshores, dins dels trets evolutius d'un infant, el fet de compartir habitació genera que totes aquestes situacions siguin anòmales. No tengo previsto volver a mi país porque la situación en mi país es muy complicada en cuanto a la seguridad y porque yo ya no tengo prácticamente nada que hacer allí. Mi red de protección, mis amistades están aquí ahora. O sea, yo he hecho mi vida aquí, yo llevo 17 años y creo que volver allí sería un desarraigo otra vez y ya lo viví y ya no lo quiero volver a vivir. Mm-hmm.